La Generalitat començarà a aplicar aquesta setmana el nou pla de gestió de la modalitat de marisquets amb rastell de cadenes. Aquest tipus de pesca havia estat qüestionada fa 2 anys per la Comissió Europea. Ara un grup d'experts ha elaborat un informe científic on es detalla que es tracta d'una draga i no d'un art d'arrossegament. El pla garanteix la continuïtat a un total de 21 embarcacions de la zona del Delta, segons ha anunciat la consellera d'Agricultura i Pesca, Teresa Jordà, que ha visitat la Ràpita, on des de també ha celebrat que des de diumenge la flota catalana d'arts menors estigui autoritzada a la pesca dirigida de la tonyina, una demanda històrica. L'expresidenta del Parlament, Carme Forcadell, ha sol·licitat el trasllat a la presó de Mas d'Enric, al centre penitenciari del Catllà, per poder ser més a prop de la família. La Txertolina és a la presó de Puig de les Basses a Figueres des del 4 de juliol. El trasllat es farà previsiblement a finals de la setmana que ve. La infermera i psicòloga Mar Lleixà ha rellevat aquest dilluns el doctor Ismael Pinyas com a directora dels Serveis Territorials de Salut a les Terres de l'Ebre. Lleixà, fins ara directora territorial d'infermeria de l'ICS, ha deixat clar que la seva línia de treball serà continuista i ha confiat en trobar complicitats a l'hora de desenvolupar projectes que garanteixin la seguretat i la qualitat assistencial de les persones. Un dels primers serà el Pla Estratègic de Salut de les Terres de l'Ebre, basat en les polítiques que s'adecuen al Pla de Salut de Catalunya 2016-2020. Nova víctima al canal de la dreta de l'Ebre. Els cossos d'emergències van rescatar dissabte el cos sense vida del conductor d'un vehicle que va caure al terme municipal de Roquetes. La víctima, un jove de Mas d'Enverge molt conegut, tornava de les festes majors de Jesús quan, per causes que es desconeixen, el vehicle es va precipitar al canal i va quedar atrapat en una de les comportes. D'aquí aproximadament un any, Amposta estrenarà el FabLab Terres de l'Ebre. Serà un espai d'experimentació que permetrà accedir a maquinària de fabricació digital com impressores 3D o làser fresadores per produir prototips o altres objectes físics. S'ubicarà a l'edifici del Sindicat, que serà l'epicentre de l'àrea de polítiques actives d'ocupació i estarà obert tant a empreses com al món educatiu i particulars. Benvinguts a l'Ebre Notícies. La Generalitat aplicarà a partir d'aquesta setmana un nou pla de gestió de la modalitat de marisquets amb rastell de cadenes. Ho ha anunciat la consellera d'Agricultura i Pesca, Teresa Jordà, durant una visita a la Ràpita en motiu de la festivitat de la Verge del Carme. Aquest tipus de pesca havia estat qüestionada fa 2 anys per la Comissió Europea, ja que es dubtava de la possible incidència sobre altres espècies de peix en fons on normalment la modalitat d'arrossegament no pot capturar-los. El pla garanteix la continuïtat a un total de 21 embarcacions de la zona del Delta de l'Ebre. En el marc de la festivitat de la Mare de Déu del Carme, la consellera d'Agricultura, Teresa Jordà, ha anunciat que demà dimarts 17 entrarà en vigor el nou pla de gestió de la modalitat de marisquets amb rastell de cadenes. Aquesta és un tipus de pesca d'arts menors especialitzada que utilitza una draga per a capturar cargol de punxes i altres espècies de crustacis i moluscos. Des de fa anys aquesta modalitat de pesca ha estat controvertida. Hi ha hagut un grup d'experts que ho han estat analitzant, que ho han estat estudiant, aquí també des de la Direcció General de Pesca i Afers Marítims s'hi ha treballat d'una manera molt insistent, doncs sembla ser que ja surt un ordre, doncs que Brussel·les veurà amb bons ulls que aquest tipus d'art, aquest tipus de pesca, doncs es continuï també fent. Aquesta notícia ha esperançat el sector de la pesca de la Ràpita, que té una de les embarcacions de rastell en cadenes més grans de Catalunya. El nou pla implicaria que les 20 naus d'aquest tipus de pesca es podrien posar en marxa quan entri en vigor aquesta nova llei. De les embarcacions que es dediquen al rastrell en cadena estan aquí a la Ràpita i, per tant, l'ordre que avui surt publicada dona resposta a aquesta problemàtica general, però que està concretada al port de la Ràpita. Finalment, la publicació del nou pla de gestió de la modalitat de marisquets amb rastell de cadenes haurà de ser validat per la Comissió Europea.
I des d'aquest diumenge, 18 barques de pesca d'arts menors de l'Ametlla de Mar ja poden tornar a pescar tonyina. Ho havien deixat de fer el 2007, des de l'entrada en vigor del Pla de Recuperació de l'Espècie. El Ministeri d'Agricultura ha atès les demandes del sector de la pesca artesanal catalana i els atorga una quota de 260 quilos per un total de 79 embarcacions. Els pescadors i l'Ajuntament ja preparen una marca per comercialitzar la tonyina calera pescada amb canya. El Ministeri d'Agricultura ha autoritzat la pesca de la tonyina roja a la flota artesanal catalana. Des d'aquest dilluns i fins l'octubre ho poden fer 18 barques d'arts menors de l'Ametlla de Mar, 79 a tot Catalunya. D'aquesta forma, el sector recupera una pesca històrica que s'havia prohibit el 2007 arran del Pla de Recuperació de l'Espècie. I això mos torna al que sempre havíem tingut dels pares nostres i dels avis nostres, que és ser pescadors de tonyina a l'am, que això mos ho havien tret. Per tant, jo crec que és un gran logro de cara al sector i de cara a la gent. Els pescadors i l'Ajuntament esperen que això pugui ser un revulsiu per un sector molt tocat. Ara volen crear una marca que ajudi a vendre millor un producte tan selecte com el de la tonyina roja salvatge. Hem de pensar que tonyina pescada en línia de mano no n'hi ha al mercat, és el millor peix que hi ha, perquè tot la tonyina que hi ha al mercat avui dia és o bé d'aquicultura, de granges, o bé és tonyina de palangre, no hi ha tonyina roja, i per tant, aquesta tonyina que serà excepcional, nosaltres li hem de donar un valor afegit perquè això pugui fer incrementar el preu i donar-li una marca amb este peix. Doncs este fet positiu doncs que tenim com a poble, doncs que amb l'encerclament, doncs afegim també doncs aquestes quotes de pesca artesanal, i això fa que com l'Ametlla de Mar doncs continua i referma doncs com a capital puntera doncs de lo que és la pesca de la tonyina roja. Per ara només podem pescar 260 quilos de tonyina roja cada barca. Això poden ser de 2 a 4 exemplars. Però esperem que l'organisme regulador de la tonyina a nivell mundial n'augmenti la quota l'any vinent. Avui és la festivitat de la Verge del Carme i l'Ampolla també ho està vivint i ho té tot a punt perquè la processó arribi al mar en pocs minuts. Tot i que començarà a l'església i recorrerà diversos carrers del municipi, quan arribi al port la imatge de la Mare de Déu del Carme pujarà al damunt de la barca més ornamentada per fer el recorregut per la mar. La Mare de Déu del Carme ja està preparada a l'Ampolla pel recorregut que farà avui durant la processó de les festes del Carme. Tot i que els actes ja han començat aquest matí amb una missa a la confraria de pescadors, aquest vespre la processó començarà a l'església i arribarà fins al port, on la imatge pujarà una barca. Se fa primer la missa, llavors de la missa la baixen aquí baix, la porten los quintos, i llavors s'embarca una barca, en este cas enguany mos toca a nosaltres, cada any va una barca diferent, enguany mos toca a nosaltres, sortirem. Primer surten les altres barques, fan tipus un passillo, diguéssim, llavors nosaltres passem pel mig, fent una volta, regressem aquí, i llavors quan entrem aquí pues, la descarreguem i això, se tiren els focs. Bueno, una festa molt maca. L'embarcació protagonista no perd el detall. A hores d'ara ja ho té tot preparat i amb tots els elements necessaris per no tan sols acollir la imatge, sinó les autoritats, les pubilles i els quintos que acompanyaran a la Mare de Déu del Carme en una processó que serà la delícia de molta gent que ve de fora per vindre a veure-la. Gent dels voltants, gent que pugui veure aquí per aquí fent turisme, molta gent, moltíssima gent. Molta gent, doncs, n'hi ha que venen a vore i se'n van, que són de per aquí a prop, n'hi ha que es queden a fer un mosset, a veure, vulgues no, algo deixen. L'Ampolla celebra la Mare de Déu del Carme al vespre per acabar el fosc i gaudir d'un castell de focs artificials. La Xertolina Carme Forcadell canviarà la presó de Figueres per la del Catllà per poder estar més a prop de la família. Segurament el trasllat es farà a finals de la setmana que ve. Forcadell està a la presó de Puig de les Basses des del passat 4 de juliol, després de ser traslladada del Calameco. L'expresidenta del Parlament, Carme Forcadell, ha sol·licitat el trasllat a la presó de Figueres, on està actualment i des del passat 4 de juliol, per estar al Catllà, a Tarragona. Ho ha sol·licitat per estar més a prop de la seva família, però sobretot per estar més a prop de la seva mare i perquè pugui anar-la a veure. A part de que la llei contempla que un pres ha de complir la condena el més a prop del seu domicili habitual possible, doncs ella té mare encara, és molt gran, té 93 anys, viu a Xerta i doncs, bueno, doncs, quan tens una persona tan gran que no li és còmode viatjar, doncs és normal que ella hagi buscat, perquè ella viu a Sabadell, el que passa que jo crec que ella demana el trasllat a Tarragona més pensant en la mare, en l'edat de la mare, perquè puguen anar a veure, sa mare la puguen a veure,
que en els fills, perquè ella els fills els té Sabadell. Santi Queralt és un dels amics més propers a Carme i s'ha intercanviat cartes molt freqüentment mentre ella estava a la presó d'Alcalá Meco a Madrid. Jo crec que el que els haurien de donar és la llibertat, però bueno, ja que no se'ls pot donar la llibertat que els hagin apropat, penso que no és un privilegi, sinó que és un dret constitucional. Tant que parlen de Constitució, doncs és un dret constitucional que l'oprès complisca la condena lo més prop possible del seu domicili. Hi haurà gent, suposo que els de Ciudadanos ho podran veure com un privilegi de que el PSOE ha cedit a les pressions dels independentistes o d'alguna manera paguen així el suport parlamentari, però jo penso que és un tema legal i humanitari, que un complisca la condena a una presó el més a prop de la seva vivenda habitual. El trasllat sol·licitat per Carme Forcadell es farà previsiblement a finals de la setmana que ve. I Mar Lleixà és des d'aquest dilluns la nova directora de Salut a les Terres de l'Ebre. Lleixà, que ha pres el relleu de mans del seu predecessor Ismael Pinyàs, compta amb un ampli currículum i experiència, sent fins ara la directora territorial d'infermeria de l'ICS Terres de l'Ebre i professora de la Facultat d'Infermeria de la Universitat Rovira i Virgili. La nova directora ha anunciat que desplegarà el Pla Estratègic de Salut de les Terres de l'Ebre. Entre les actuacions que inclourà s'hi troba la continuïtat assistencial i diversos dispositius per donar resposta a les diferents etapes de la vida de les persones. Amb el lliurament d'aquest dossier, Ismael Pinyàs passava el relleu a Mar Lleixà com a nova directora de Salut a les Terres de l'Ebre. Una decisió presa fa alguns mesos i que des de llavors s'ha treballat per fer un traspàs acurat. Dic que aquest traspàs que fem avui, que simbolitzem avui, és un traspàs que ha estat molt treballat, atès que la decisió de no continuar la gerència del Servei Català de la Salut i la Direcció Territorial de Salut de les Terres de l'Ebre va ser presa fa molts de mesos. Mar Lleixà ha remarcat que seguirà una línia de treball continuista, refermant la feina duta a terme pel seu predecessor, però també ha exposat que un dels nous projectes serà la implementació d'un pla estratègic de salut de les Terres de l'Ebre que se centrarà en el servei a les persones. La persona ha de ser l'eix i al voltant de les persones i de les necessitats seues ha de voltar tot allò que fem. Per tant, això és un aspecte molt important. També l'assegurar la continuïtat assistencial. Les persones tenim problemes de salut en determinats moments de la nostra vida i al voltant d'això i per poder donar resposta a aquestes problemàtiques tenim diferents dispositius i que d'alguna manera hem de treballar per a que puguem donar resposta de la millor manera possible i ficar-nos a disposició d'aquestes persones. Com diem, en les diferents etapes de la seva vida, des del naixement fins a que som persones grans, un dels reptes actuals, un repte actual i també de futur, tot el que fa referència a l'atenció, a la cronicitat, a les persones grans. Sabem que una de les característiques també del nostre territori és que tenim una població gran. La millora de l'accessibilitat i ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, així com la unitat de radioteràpia, i implementar la creació de Salut Terres de l'Ebre, que ha de gestionar l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre, són altres dels projectes als quals es donarà continuïtat. Precisament sobre aquests projectes, Ismael Pinyàs ha detallat que els de l'Hospital de Tortosa estan en fase de redacció. El de la millora d'accessibilitat i ampliació s'allargarà 8 mesos perquè es tracta d'un projecte complex, mentre que el de la unitat de radioteràpia és de 4 mesos. Respecte al cas de l'Hospital de Móra d'Ebre, l'aplicació del 155 ha complicat la creació de l'empresa pública que ha de gestionar el centre hospitalari. Crear una empresa pública per part de la Generalitat de Catalunya no és un tema menor, no és un tema menor crear una empresa pública. I a part de redactar els seus estatuts, evidentment s'ha de fer la seva memòria funcional, que el departament corresponent l'ha d'aprovar, s'ha de fer la memòria econòmica que ha d'aprovar el departament corresponent, finalment això s'ha d'aprovar en un Consell de Direcció del Servei Català de la Salut, i pensen vostès que hasta fins fa 2 setmanes i des de feia mesos no s'havia convocat cap Consell de Direcció. Jo crec que és un tema que està bastant avançat, el que passa que no volem donar terminis per això, perquè ha de passar per bastants departaments la seva aprovació. El que és la tasca del CatSalut jo penso que està feta, però bueno, ho han d'aprovar altres departaments, Economia i Finances, Funció Pública, i finalment ho ha d'aprovar el Govern de la Generalitat.
Les eleccions municipals seran el 26 de maig, tot i que amb símils esportius que tal comparable a una ultramarató, el cronòmetre ja fa temps que corre a mode de contrarrellotge. Més de 500 veïns i veïnes de Deltebre van acompanyar diumenge a Joan Alginet en la presentació com a candidat a l'alcaldia per la plataforma Més Deltebre. L'acte va comptar amb la presència de la majoria d'alcaldes ebrencs republicans i el vicepresident de la Generalitat i conseller d'Economia i Hisenda, Pere Aragonès. Alginet vol encapçalar el canvi a Deltebre després d'un mandat amb Lluís Soler i el PDeCAT al capdavant. El pont Lo Passador, símbol d'unió entre comarques, ha sigut el testimoni de la posada de llarg de Joan Alginet com a candidat a l'alcaldia de Deltebre. És el cap de llista de la coalició entre Esquerra Republicana i Més Deltebre, una plataforma ciutadana i política que es defineix d'esquerres i sobiranista i que neix amb vocació de govern i com a alternativa al govern de Lluís Soler i del PDeCAT. Més Deltebre neix en un moment en què moltes persones diferents mos trobem i pensem. Este poble necessita una alternativa. Una alternativa al govern que hi ha i una alternativa que vingui a representar com cal i com toca a tanta i tanta gent que durant estos anys no s'han sentit representats per ningú. Perquè quan un assumeix un compromís de ser un representant públic, ha de ser conseqüent que es deu a la gent que l'ha votat. I el que ha de fer és representar-los. I el que ha de fer és assistir als actes en representació d'ells. La participació, la tolerància, la no exclusió, la transparència i la coherència són la bandera al Més Deltebre, acord municipal, que es planteja oferir un Deltebre del futur amb més oportunitats als joves per evitar que marxin, un model turístic i sostenible, però que velli també pel sector primari i el delta. Hem de donar comptes davant de la gent. Les parets de l'Ajuntament han de ser un vidre, no un búnquer. Hem de traure portes, que n'hi ha massa. Hem de traure barreres, que n'hi ha massa. Per a donar l'exemple d'un ajuntament transparent, en un vidre. No cal tantes portes, no calen tantes barreres. Al final, el que hi ha dins és el reflex de la societat. No calen tantes portes i tants despatxos. Exregidor per compromís d'Esquerres Socialistes per Deltebre, Alginet va estripar el carnet del PSC al 2013. Durant la presentació va recordar dos dels seus referents, el represavi executat per les tropes franquistes i Oriol Junqueras, sense amagar els seus orígens polítics. Tothom sabeu la meva trajectòria política. Jo continuo sent socialista. Jo continuo sent socialdemòcrata. Però abans que socialista i socialdemòcrata, sóc català i m'estimo Catalunya. I vull que Catalunya sigui tractada com mereix. I vull que Catalunya pugui decidir el seu futur. I vull que Catalunya sigui una república dins de la Unió Europea. Més de 500 deltebrencs van acompanyar el Ginet, que va rebre suports socials, però també polítics, amb una nodrida representació dels alcaldes ebrencs, republicans i representants territorials, amb el vicepresident i conseller d'Economia i Hisenda, Pere Aragonès, al capdavant. Perquè un projecte, perquè una candidatura sigui guanyadora, necessita tres coses. Tres coses que són molt importants. Lideratge, projecte i valors. I avui hem vist que amb Més Deltebre i amb en Joan Alginet a davant, ho tenim. Tenim lideratge, tenim projecte i tenim valors. Una setantena de persones provinents de tradicions polítiques diferents i representants de tots els sectors de la societat civil del municipi han subscrit el manifest fundacional de Més Deltebre, que es presenta amb el lema «Deltebre és capital». I el PSC a les Terres de l'Ebre ha volgut aixecar la veu d'alarma després que el conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, anunciés que les bonificacions per circular per l'AP7 serien només per als vehicles pesants. Els socialistes denuncien la discriminació que pateixen les Terres de l'Ebre sempre que es parla d'infraestructures o inversions. Reclamen que els residents al territori també tinguin aquestes bonificacions i lamenten que després d'aquest anunci del conseller cap alcalde ebrenc hagi reaccionat per demanar el mateix tracte que en altres municipis catalans. Les mesures per reduir la sinistralitat a l'N340, com la construcció de rotondes, la reducció en alguns trams a 80 km per hora o la doble línia contínua, asseguren que no és suficient. El desdoblament i la bonificació de l'autopista seria la mesura més adient, segons els socialistes. Nosaltres volem denunciar que això és una situació inacceptable per al territori, per a les Terres de l'Ebre, que nosaltres volem el mateix tracte que se produís a la resta de anàlogues, a la resta de situacions anàlogues que se produeixen en tota Catalunya, i fico l'exemple, per exemple, de Salou, Altafulla, Torredembarra, on els vehicles dels residents tenen bonificació si fan, evidentment, el mateix trajecte d'anada i tornada durant les mateixes 24 hores a través del VIAT, a través del Teletac, i el que no podem concebre és que des de la Generalitat de Catalunya se planteja aquí una rebaixa en aquest sentit a les Terres de l'Ebre i que ens torna a discriminar com a territori.
si tot això estava pactat i acordat i l'únic que feia falta, mos diuen a nosaltres, la Generalitat en aquell moment, en què el govern de Madrid fos el que acabés de parlar amb les companyies que exploten o que tenen la concessió de les autopistes, ara per què està retrocés? Ara per què diuen que no? Si això en teoria estava tot tancat i fet i no més pendent d'aplicar, primer va ser l'octubre i després va ser a partir de l'1 de gener. Nova víctima mortal al canal de la dreta de l'Ebre. Els cossos d'emergència van rescatar dissabte el cos sense vida del conductor d'un vehicle que de matinada va caure al terme municipal de Roquetes. La víctima, un jove de Masdenverge, tornava de les festes majors de Jesús quan per causes que es desconeixen el vehicle es va precipitar al canal. El cotxe va quedar llavors atrapat en una de les comportes. La víctima de l'accident de Roquetes és un veí de Masdenverge de 34 anys i molt conegut al municipi del Montsià. L'accident s'ha produït a 4:45 de la matinada quan tornava de les festes majors de Jesús, una pedania de Tortosa. El vehicle s'ha precipitat al canal de la dreta de l'Ebre en sortir-se d'un camí rural de la localitat veïna de Roquetes per causes que es desconeixen. Segons l'alcalde de Roquetes, Paco Gas, el conductor possiblement desconeixia el camí. I en lloc d'enfilar recte al pont s'ha desviat cap a l'esquerra i ha caigut a dintre del canal. En la mala sort que la zona que ha caigut és la part alta de les comportes de regulació del canal que hi ha i allí el cotxe ha quedat atrapat, submergit del tot i a més ha atrapat a les comportes, impossibilitant la sortida, en aquest cas, del seu conductor. Amb tota la pressió de l'aigua el cotxe estava submergit del tot en inclinació de la part de davant cap al fondo i això ha fet que el seu rescat hagi estat llarg. Els serveis d'emergència han treballat durant tot el matí per treure el cotxe atrapat en una comporta del canal i per localitzar el desaparegut. Finalment, les unitats subaquàtiques dels bombers i els Mossos han trobat el cos sense vida del conductor del vehicle. En total s'han activat 6 patrulles dels Mossos d'Esquadra, 9 dotacions de bombers de la Generalitat, policia local de Tortosa i de Roquetes i una ambulància. I Amposta estrenarà d'aquí aproximadament un any el Fab Lab Terres de l'Ebre. Serà un espai d'experimentació que permetrà accedir a maquinària de fabricació digital com impressores 3D o làser fresadores per produir prototips o altres objectes. S'ubicarà a l'edifici del sindicat, que serà l'epicentre de l'àrea de polítiques actives d'ocupació i estarà obert a empreses com al món educatiu i particulars. Els Fab Labs són espais de col·laboració i cooperativisme al voltant de la innovació. Les Terres de l'Ebre també tindran a partir de l'any que ve el seu propi espai de fabricació digital. S'ubicarà en posta a l'emblemàtic edifici del sindicat. Amb una inversió inicial de 500.000 euros, el projecte estarà subvencionat amb 300.000 pel PECT, el projecte d'especialització i competitivitat territorial en el marc de la Reserva de la Biosfera i la Diputació. Per tant, podríem dir que en una subvenció de 300.000 euros per un projecte territorial com el Fab Lab de Terres de l'Ebre, pues acabarem tirant endavant aquest espai que el que pretén és donar sortida en aquelles voluntats d'innovar, de fabricar, no? I sobretot de tirar endavant propostes des de l'àmbit local, no en fabricació en massa ni fabricació en línia, sinó de prototips, tirar endavant investigació per part de persones que estiguin estudiant o que tinguin en ment una idea. Jo crec que hem d'estar contents de que hagi canviat la visió territorial de la manera de dinamitzar les empreses i de dinamitzar totes aquelles polítiques d'ocupació que faran possible que, bueno, el Montsià i en aquest cas les Terres de l'Ebre que pugui avançar en aquest sentit. En estudi del model de gestió i d'ús, el Fab Lab Terres de l'Ebre estarà connectat amb el MIT, l'Institut Tecnològic de Massachusetts i altres espais similars. Vol aplegar diferents perfils que podran utilitzar impressores 3D, làser fresadors i maquinària de fabricació digital per desenvolupar prototips i idees. Està orientat, ja ho comentava una mica Adam abans, està orientat principalment, sense apartar res més, però principalment al sector educatiu en tots els sentits, no només l'institucional i oficial, sinó també el que podríem dir canals extraoficials, tota la part de formació i educació, a tots els inventors, a tota la gent inquieta, a tots els raros, a totes les persones. Aquí estan els makers també, que sou rarets, ho sento, sí, com nosaltres, i estem contents de ser-ho. Aquesta gent tindrà un espai, tindrà un lloc on podrà explotar les seves idees i les seves iniciatives, i per altra banda té la part dels empresaris, que podran allí prototipar
i provar inclús en unes eines que no cal tindre a les empreses, sinó que les podrem tindre allí. La rehabilitació del cèntric edifici del sindicat és un dels compromisos electorals d'Esquerra. El Fab Lab ocuparà la planta baixa i al primer pis s'ubicarà l'àrea de polítiques actives d'ocupació, ara disseminada en diferents espais. Les oficines s'ubicaran en una segona planta entre el mig dels cavalls de fusta i amb accés a una terrassa enjardinada. Un dels trets distintius del projecte serà la recuperació de l'emblemàtica façana i les encavallades del sostre. La periodista i cofundadora del mitjà digital Surt de Casa, Ana Zahera, ha estat la pregonera de les festes majors de Santa Bàrbara. Durant el pregó, la periodista planera ha posat de relleu la tasca d'enregistrar les històries que no tenen altaveu. Zahera no ha deixat perdre l'ocasió per explicar la importància que ha tingut Santa Bàrbara i tot el que l'envolta del seu poble amb la seva trajectòria professional. Santa Bàrbara viu les seves festes majors des del 6 fins al 22 de juliol. El passat dissabte 14, els planers i les planeres van encetar les festes populars amb el pregó de la periodista i cofundadora del primer mitjà digital de les Terres de l'Ebre, Surt de Casa, Ana Zahera. La pregonera més jove de la història de Santa Bàrbara es va mostrar molt agraïda i emocionada de poder dirigir-se al seu poble a través del pregó. És planera i té una cosa clara, que este és el seu poble i que ella se sent del poble. Ha estat llargues temporades fora, per motius de treball o d'esgambi, però sempre hi torna amb ganes de renovar energies i de retrobar els seus orígens. Fent una oda a la vida del municipi de Santa Bàrbara, Zahera va trencar amb el tòpic del ritme avorrit i feixuc de poble, tot fent un repàs a les històries que es couen al costat de casa. La pregonera també va voler incidir en la seva vida professional i en tot el que l'ha fet créixer com a persona i periodista arran de les entrevistes, reportatges i viatges que ha fet. Esta professió, com comentava, m'ha permès poder fer de la meva vida una aventura diària. Últimament, vaig pensant una cosa que voldria compartir amb altres. Veig que cada vegada que entrevisto a una persona que m'explica la seva vida, que m'explica les seues il·lusions, que m'explica els seus anhels, que m'explica la seva creativitat, perquè normalment entrevisto artistes o pensadors, aquesta persona sempre em fa d'espill. Aquesta persona, a través del seu testimoni, m'obre una finestra a alguna cosa de mi que no coneixia. Finalment, l'alcalde de Santa Bàrbara, Alfred Blanc, li va entregar a Zahera un detall com a record del seu pregó. L'acte el va acompanyar la banda de música de la Unió Musical Jaume Blanes i el Club de Twirling. I com és tradició, a Santa Bàrbara, la tarda del primer diumenge de festes està dedicada a l'ofrena de flors i fruits en honor a Sant Isidre, el patró dels pagesos. Les pubilles i la majoria d'entitats del poble hi van participar aportant aliments a peu, a cavall o en carros. La banda de música i les jotes tampoc hi van faltar en un dels actes més multitudinaris de les festes. I a Santa Bàrbara és temps d'oci, però les festes majors també conviden a viure-les des d'una vessant cultural. Per això, des de divendres i durant el cap de setmana, es va poder visitar el Museu de la Vida a la Plana, la tercera mostra de pintura d'alumnes de l'Escola d'Art de la Diputació d'Hortosa. Quadres de diferents temàtiques, la majoria amb la tècnica de l'aquarela, que són el resultat de tot un curs i mesos de pràctica i treball i que ara es poden admirar. I Jesús s'ha acomiadat de la festa major amb el sopar de l'estofat de bou, un clàssic amenitzat per la xaranga Suc d'Anguila que posa el punt i final a una setmana de festejos. Un altre dels moments més esperats va ser el Ball del Fanalet que organitza l'Associació de Dones. Va tindre lloc divendres la nit al ball amenitzat per Los Martínez, el grup musical format per músics de l'Escola de Música de Jesús i de la banda de música Manel Martínez i Solà, que va fer gaudir i ballar al públic amb cançons de totes les èpoques. D'altra banda, el tobogan aquàtic urbà, dissabte a la tarda, va ser una de les novetats d'enguany amb èxit de participació. Doncs amb festes majors arribem al final de l'Ebre Notícies. Gràcies i fins demà.